La geometria, aquí aprendrem, estigueu ben atents. Amb triangles començarem, segons els costats i els angles que tenen. L'equilàter té tres costats iguals, l'isòsceles només dos i l'esqualet no en té cap. Rectangle, si els tres angles són aguts, rectangle si n'hi ha un de recte, obtus angles si hi ha un obtus. La geometria, aquí aprendrem, estigueu ben atents. Els triangles repetirem i així aprendrem els noms que tenen. L'equilàter té tres costats iguals, l'isòsceles només dos i l'esqualet no en té cap. Rectangle, si els tres angles són aguts, rectangle si n'hi ha un de recte, obtus angles si hi ha